Hola, hola, bon dia a tothom. Una mica casolà, I una mica gran. Bueno, en primer lloc, benvinguts a la pàgina de les consultes socials del Cinto. Ja haureu vist una mica el fons de la imatge corporativa que he volgut donar a aquesta petita pàgina de Facebook, i parlar una mica de tot, un espai de debat, un espai d'informació, un espai on podeu preguntar, sigui a la pàgina en obert o per privat, però crec que finalment els assegurats han de tenir la informació adequada per poder conèixer els nostres drets. Nosaltres el que intentarem de totes és informar del que puguem, del que ens deixin informar també. Farem, penjaré alguns vídeos on expresso les meves opinions sobre les propostes de la CAS, sobre el que va presentar el Consell General a les persones amb discapacitat. Intentarem fer unes pastilles d'informació sobre com es presenten les sol·licituds de la CAS, etc. Per tant, us animo a seguir la meva pàgina, la pàgina que és de tots, finalment, que tots l'han de construir, i amb la qual doncs, haurem de veure com podem millorar la casa i com podem millorar la nostra qualitat de vida. Gràcies.